250, quasi 250. Per això el peix blau, és perquè té més greix. En concret té més del 5% de greix respecte al peix blanc. Després el peix blanc es divideix en peix blanc semigrassos, que és de 5 a 3. I de 3 a 1 és el peix blanc d'hospital, per entendre's. Funciona que una barqueta que va de suport a la barca gran porta unes llums. Porta unes llums i il·lumina. Llavors, la gent diu, és perquè atreu el peix. Però si fos així, durant el dia la sardina i el seitó estarien a dalt i en canvi estan a baix. Per això no atreu el peix. El que atreu és el menjar del peix, que és el plàncton. La qüestió està si trobem anisakis a la carn, al filet. Quan obrim el peix, que està enganxat allà fora de lo que són els intestins. Això significa no només que té anisakis, sinó que també té uns dies. Perquè l'anisakis, quan l'animal està viu, està a la tripa, a l'intestí, a l'estómac, al fetge. Però quan l'animal està mort, comença a moure's a les carns. Best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. Roja, 91,90, creu, d'entrada, Mare meva. Pues a 50 i pico. Gama roja gran. Aquesta és la gran. Arriba al meridià de Meixant. Per això hi ha un eixample que estigui entre el meridià de Meixant i el paral·lel. Aquí arriba també el paral·lel. Estava dissenyat. Per això ell va dissenyar l'avenida Meridiana, per on passa el meridian de Meixant. A partir d'aquí, de la Torre de la Llotja, avenida Meridiana, de l'altra banda hi havia el paral·lel que ja estava